L'ombra de la lluna al mar de les tenebres, capítol 10. Doncs, així, qui ets? Em dic Naotaka Komatsu i sóc un taika, però oficialment sóc Leno. Sóc el rei del regne Den. Veig que estan decidits a matar-te. Els monstres no ataquen en grup. Se'ls controla un Shirei. L'has de trobar. Un Shirei? Només quedeu en Gajo i tu. Taiho, deixeu estar, si us plau. Benvingut, senyor Fukan. Han vingut uns monstres? Quan ha sigut? I qui són ells dos? Venen amb mi. Jo vaig enviar una carta al Taihoden. Per tant, només la seva gent saben que som aquí. Ningú més ho sap. Leno, no crec que sigui. És impossible. M'ha ajudat a desfer-me'n. I el missatger del Taiho tampoc. No l'enganyaria mai, Leno. Sigui com sigui, no puc seure a la mateixa taula que vos, majestat. M'esperaré aquí. Però... Què passa? Eh? Som-hi. Senyor Fukan, voleu res més? Molt bé. Fukan? No puc dir qui sóc quan vinc a la ciutat. M'han dit que el regne d'en fa 500 anys que dura. És veritat, això? No envelleixo gens, sempre estic igual. Ja fa més de 30 anys que vinc aquí i comencen a sospitar. És normal. L'has desenvainat. Deus haver tingut visions estranyes i no devies saber què et passava. Com ho saps? La reconeixes, aquesta espasa? És la Suiguto. L'espasa representa l'aigua i la beina representa un mico. Va bé per matar monstres. Però també reflecteix visions, com la superfície de l'aigua. Les visions reflecteixen l'estat mental de l'amo de l'espasa. Quan aprenguis a controlar-la et serà útil. T'ensenyarà esdeveniments del passat i del futur i llocs molt llunyans. Però si no la domines, no pares de veure visions. Per això està bloquejada dins de la beina. La beina representa un mico. El mico et llegeix la ment. Si no tens prou habilitat per controlar-lo, et domina i et confon. Per això l'espasa el bloqueja. M'ho va explicar el Keijo fa 2 generacions. És un tresor secret del regne de Kei. El meu amic diu que sóc la Keijo. Però això no és veritat. Una pregunta, quants monstres has mort fins ara? Segurament jo no en podria matar cap amb aquesta espasa. La podria desenvainar, perquè la beina està feta amb el bé, però normalment només la pot fer servir el seu amo. Si l'has pogut fer servir, vol dir que ets la Keijo. Arregla la beina i tindràs el control absolut de l'espasa, però has d'ascendir al tron del regne de Kei. Però no pot ser. Punyeta, estic baldat. I aquesta qui és? No siguis maleducat. Entesos. Què passa, que t'hi vols casar o què? Prou. No és la teva mare, oi? Què passa? Que només pots ser educat amb la meva mare o amb la meva dona? A tu, et vaig veure a l'altra banda, oi que sí? A l'altra banda? Esclar, explica-li, Shario. És el Kiri. El Kirinden és ell? Ella és la reina de Kei. Ja ho sé. No m'estranya que fessis olor de sang aquell dia. Per què no vas anar directament a Keijo? Vas venir aquí? T'he buscat per tot arreu.
Què dius, que m'has buscat, a mi? El Keiki em va dir que tenia intenció d'anar a Horai, però si vols que et digui tota la veritat, resulta que... Ja li explicaràs després. Ara el que hem de fer és portar-te a un lloc segur. Et semblaria bé venir a casa meva? Què hi dius? A casa teva? No és res de l'altre món, és un palau. Un palau? I ara? No hi puc anar, ho sento. Els monstres no ataquen mai en grup. Estic segur que els controlava un Shirei. I qui pot ser? De Shireis només en tenen els Kirins. Per tant, això vol dir que hi ha algun rei que et vol matar. Vaja, un rei. No puc permetre que la meva gent prengui mal per culpa teva. Escolta, hi puc portar una altra persona a palau? Aquell Hanju, el tens d'esclau? És amic meu. Vine al palau amb mi. Us agraeixo l'oferiment, de debò, però no ho puc acceptar. Val més que me'n vagi. I perdoneu-me si fins ara us he tractat amb poc respecte, majestat. Sóc la de sempre. No. Que sí, sóc la Yoko. Ja n'estic tipa. Vull ser tal com sóc, m'és igual si sóc una reina o si sóc una Kaikiaku. M'és ben igual. Sóc la Yoko i això no m'ho pots fer. Em pensava que eres amic meu, Rakushun, i ara em dius majestat i te'n vas pel meu títol? Doncs no el vull, el títol. Entre vos i jo hi ha una gran distància. Però què dius? M'estàs discriminant. No et feia res que fos Kaikiaku? I ara que saps que sóc reina em discrimines? Ho sento. No hi ha cap distància. Són els teus sentiments els que s'han distanciat. Mira-ho el que ens separa. Només hi ha 2 passes entre nosaltres. No. No? Per mi n'hi ha 3 de passes. Rakushun, gràcies. Gràcies. Comporta't, comporta't! Què dirà la gent? Yoko, què et passa? Aquell dia també vaig volar així. Estava nerviosa i tenia molta por. Però ara estic més tranquil·la perquè sé que m'acompanyes. Sento haver-te complicat la vida. Si ho pensés que me la compliques, no m'ho pensaria 2 vegades i t'abandonaria. Et van malferir per culpa meva. No t'ho pensaves que seria tan perillós, oi? Sí que m'ho pensava, però em vaig estimar més anar a un lloc perillós amb tu que no pas abandonar-te i quedar-me en un lloc segur. Mira, deu ser el Kankiu. Està molt fosc. I on és el palau? Al cim del mont Kankiu. Ah, sí? És dalt d'una muntanya? Oh! Arriba fins al cel! Què et sembla? És impressionant, oi? Haurem de pujar totes aquestes escales? Suposo que sí. Deuen estar encantades, aquestes escales. Suposo que sí. Ho has vist?
És el mar. És clar, és per sobre dels núvols. Un mar per sobre dels núvols? Per alguna cosa es diu el mar dels núvols. Mira els llums dels carrers. I què passaria si l'aigua caigués? L'aigua del mar dels núvols no pot caure. Si t'agrada la panoràmica, que jo et puc donar unes estances amb bona vista. Sisplau, vols fer el favor de no dir-me què jo? Bé t'hi has d'acostumar. On és el meu amic? Ho sabeu? Rakushun. A veure si et comportes. Esclar, ben mirat, ets una semibèstia. Per tant, també ets un home. Si fos una bèstia del tot, no parlaria. I per què no prens sempre aquesta forma? Així no t'abraçaria ni et faria passar vergonya. Doncs perquè de l'altra manera estic més còmode. M'heu de perdonar. Com ja sabeu, el meu amo és molt informal. I jo procuro imposar una mica de formalitat per compensar. Ho comprenc. Amb l'aspecte d'abans no quedava seriós. Em presento, sóc el cap de la cort de Leno. Seré el servent de vostra majestat, la reina de Kei. Ah? Rakushun, pots tornar a la forma d'abans, si vols. No cal, majestat, gràcies. Molt bé. Ara el Taiho explicarà com estan les coses al regne de Kei. Els partidaris de la Joei cada cop són més. El poble necessita que la Joei els protegeixi dels monstres. Ara mateix em fa l'efecte que no la rebrien gaire bé, la Keiyo. Però qui és aquesta Joei? No la conec. Una dona que diu que és la nova reina de Kei. Oh, Una impostora. una impostora? I com ho pots afirmar, això? La vaig veure retenir el Keiki contra la seva voluntat. Ah, sí? Li va segellar la banya, la seva font d'energia, i per tant també li va segellar la boca. Si la Joei fos una reina autèntica, no ho hauria fet, i els humans no ho poden fer. Per tant, hi ha d'haver algun rei que li ha encarregat a un Kirin que ho fes. Yoko, has de recuperar el teu Kirin, si no, no podràs ascendir al tron. Un moment. No he vingut per ser la Keiyo. Si dius que sóc una reina... Et crec, però, de fet, he vingut per demanar-te que m'ajudis a trobar la manera de tornar al meu país. És només per això que he vingut fins aquí. N'estic ben tipa d'haver de fugir dels monstres i d'haver d'enganyar la gent, també. Mira, seu un moment, sisplau. Que segui? Sí, val més que seguis. He decidit explicar-te una sèrie de coses i en tenim per una bona estona. En aquest món hi ha 12 regnes, i el Déu del Cel en tria cada rei. Així, doncs, la Yoko Nakajima és filla d'un rei? No. El Déu del Cel envia un missatge a través d'una bèstia espiritual anomenada Kirin. Els Kirins són els únics que saben qui són els reis i els únics que els poden triar. Trien reis que siguin prou bons, que no oprimeixin el poble i que puguin protegir el regne i els seus habitants per mantenir la pau. Però ni tan sols un bon rei pot conservar el regne per sempre. Saps per què? Perquè arriba un dia que el rei mor i el successor no té per què ser tan por. I és per això que el Déu del Cel converteix els reis en immortals. Els seus descendents no els succeeixen, sinó que cada cop que fa falta, els Kirins trien els nous reis i el Déu del Cel els vigila. És un bon sistema, no trobes? I qui són els Kirins? Són unes bèsties espirituals nascudes al món Ho, al centre del món.
Diuen que són justos i pietosos, per naturalesa. Els Taihos promouen la justícia i la pietat, perdonen els pecats, abaixen els impostos i miren pel poble. Però no es pot governar només amb aquests principis. Jo mateix, de vegades els ignoro i faig actes despietats. Els Kirins obeeixen al rei en tot moment, encara que no hi estiguin d'acord. Així, un cop elegit rei, pots fer el que vulguis? Sí, com per exemple abandonar el poble i tornar-te'n al teu món. Abandonar el poble? Sí, ho has sentit bé. Els reis sempre poden fer el que vulguin. Fins i tot si ho desitgen, se'n poden anar. Ara bé, hi ha una altra cosa que també has de tenir present. El Déu del cel va crear els Kirins perquè vol que els reis governin amb justícia. S'ignoren el que els hi diu el Kirin i es tornen massa despietats. Incompleixen la missió que se'ls hi ha encomanat. L'últim rei Den era malvat. Va matar tots els rebels i va fer cremar els seus pobles. I el seu Kirin va caure malalt. Quan un rei es desvia del camí recte, el Kirin es posa malalt. Té remei, però. No, si un rei es desvia del camí recte, el Kirin ja no es cura. Perquè n'hi ha pocs que canviïn d'actitud a temps. Molt pocs. I finalment, el Kirin mor. I llavors també mor el rei. Però que no són immortals. Sí, però si els decapiten o els fereixen greument, moren. A més, com que el Kirin tria el rei, quan el Kirin mor, també mor el rei. Però si mor primer el rei, el Kirin no mor necessàriament. El Keiki n'és un exemple. El Keiki. Yoko, el Keiki ja t'ha triat. Has de pujar al Mont Ho per rebre la missió del Déu del Cel per ascendir al tron. Però la decisió celestial ja està presa. Ets la Keiyo i res no ho canviarà. Te'n pots anar si vols. Però sense rei, el teu regne quedarà erm i el Déu del Cel t'abandonarà. I llavors el Keiki es posarà malalt, no? I després moriràs. Pensa en els habitants del regne. Sense rei patiran calamitats. Vindran monstres. Hi haurà tempestes, sequeres i epidèmies. I es tornaran bojos. El Keiki va trigar molt de temps a trobar l'última reina. El regne encara és erm i la població pateix molta fam. El nombre de refugiats de Kei que han vingut al meu regne ha arribat a un nivell insostenible. Així vols que sigui reina? Perquè no vols rebre més refugiats? Només et mou aquest interès? Si vols ho pots veure així, tu mateixa. Però el que crec de debò és que estàs capacitada per ser reina. I què més? Ets decidida i autosuficient. I ets capaç d'assumir responsabilitats. Per això has triat com a amic un Hanju i has respost als seus sentiments. Qui no té control sobre si mateix no pot controlar un regne. No la collis. Ho ha de decidir ella. La Keiyo pot fer el que vulgui amb el regne de Kei. Sempre que sigui responsable, no l'has d'empènyer a res. Ho veus? Ja exerceix de Kirin. Però almenys salva el teu Kirin. És el mínim que pots fer. Em dol molt que estigui així. Espero la teva resposta demà. Em sap greu, però és urgent. Entesos. No ho acabo d'entendre. La Yoko no està capacitada per ser reina. Jo sóc diferent. Jo serviria. Hi ha hagut un gran malentès. El Keiki em va venir a buscar a mi per portar-me aquí. La Yoko s'hi va trobar al mig per casualitat. I ara resulta que ens preneu l'una per l'altra. El Ko sí que sap qui sóc. El Ko? Serveixo per ser reina. Ho sé. No em sento lligada a l'altre món. Sóc forta, valenta, sé lluitar i sóc... Vols dir? Potser sí que ets valenta i saps lluitar, però no tens autocontrol. Si sabessis qui ets, no ho diries que serveixes per ser reina. No entenc per què et costa tant prendre una decisió. Si maten el teu Kirin, tu també moriràs. Encara que te'n tornis al teu país, no saps quant de temps viuràs. Ja ho sé. I no és això el que em preocupa. No ho vull decidir jo sola. Abans d'arribar a aquest món, hauria pogut perdre la vida moltes vegades. No em fa por morir. Per això m'ho vull rumiar bé abans de decidir res. Ho entens, oi? Com que tu has viscut sempre aquí, en aquest cas creus que el millor per mi és ser reina. Però no és tan fàcil. Shuko,
Leno i l'Enki són taiques, oi? Sí. Així entendran que vulgui tornar al meu país. Espero que ho entenguin. No em vull posar on no em demanen, però com que l'Eno i el Taiho no us voldran parlar del seu passat, ara que estem sols, m'agradaria explicar-vos la seva història. Espera't aquí, ara torno. No et moguis, fill? Torno de seguida. Entesos, m'esperaré. No penso tornar. No li vull complicar la vida. Pare! On és el meu pare? Pare! I el senyor? On és el senyor? El senyor no ha sobreviscut. Vaja, era massa tard. A partir d'aquest moment sereu el nostre senyor. Què ordeneu? Aneu de seguida al castell del mar. No abandoneu la meva gent. Agafeu tots els vaixells, que en Muramaki no n'agafi cap. Vinga, va, som-hi! Un nen va perdre casa seva en un incendi a la capital. Al cap de 10 anys, un home estava a punt de perdre el seu petit territori familiar en una illa anomenada Setouchi.